Anglada Camarasa portava vivint a París des de 1894 i quan fa la seva exposició individual a la Sala Parés l'any 1900, a la primavera del 1900, va ser un gran impacte perquè va portar a casa nostra doncs, un tipus de pintura que aquí no es coneixia, que era una interpretació personal molt avançada de les coses més noves que s'estaven fent a París, i per aquest motiu doncs, Anglada, que tot i ser català, doncs, aquí no havia deixat gens d'empetja perquè no havia aconseguit fer-se un nom, doncs allò va ser la seva gran explosió. I és per aquest motiu que segurament que l'Anglada li va vendre en el marc d'aquesta exposició dues de les peces que són les que ara estan en el Cau Ferrat de Sitges i formen part d'aquesta col·lecció extraordinària que va reunir Santiago Rusiñol i, en definitiva, la va llegar a la posteritat.